Què tal, com estan? Benvinguts a l'entrevista que realitzem al cap de llista de la CUP, Candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, després de ser escollit en primàries com a independent Antonio Baños. Antonio Baños és periodista, és activista social, és escriptor, també té faceta de músic, 48 anys, i afirma que a la seva vida un parell de coses li han portat problemes de forma persistent: els gin tònics i l'optimisme. Senyor Baños, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Bé, dos puntualitzacions de saque. Allò era part d'un article en el qual volia allò captar l'atenció del lector, amb la qual cosa no era una confessió personal de modo estricte, ni de cap problema. Ni de modo estricte. El que realment sí que m'ha portat problemes, i ho accepto, és l'optimisme. Per això està aquí. Sí, perquè exacte, i per això em porten aquestes tesitures. I l'altra cosa és del de cap de llista de la CUP, i si soc número 1 per la circumscripció de Barcelona, però formo part de la candidatura de la CUP perquè nosaltres, diguéssim, el de cap de llista no ho tenim plantejat d'aquesta manera, no? En aquest sentit, som una candidatura amb molta gent que, com diuen, per imperatiu legal té una ordinalitat que en aquest cas jo encapçalo, però això no em dona, diguéssim, cap posició de lideratge ni de cap d'aquesta llista. En qualsevol cas, més visibilització, cosa que sí que accepto. Bueno, en el pitjor dels casos, si en sortís un, seria vostè. Si sortís un... Entengui'm, el número és el número 1. Crec que al Parlament surten 3, no? Vull dir que... Bueno, és clar, això no podria ser. En el pitjor dels casos repartiríem el resultat que tenim ara en aquest moment, la qual cosa voldria que no tenim una expectativa pitjor de la que tenim en aquest moment. Com ha arribat fins aquí, fins al número 1? Com he arribat fins a la candidatura de la CUP? Doncs perquè m'ho van demanar, així de senzill. Jo, doncs, sí que vinc del periodisme, bàsicament, però sí que vinc del món de l'anticapitalisme, des de les èpoques de l'antiglobalització i d'alguns moviments socials que hi participava. Quan va començar el procés, doncs vaig participar també en actes tant de l'ANC com de Súmate com de la CUP, i vaig escriure un llibre sobre el tema, i es veu que tot això va fer pensar als companys i companyes de la CUP que podria representar-los, i un dia m'ho van demanar tranquil·lament, dinant en un bar de menú, doncs sí, em podia presentar. I jo, clar, quan la gent que t'estimes, que aprecies intel·lectual i políticament, i que pensa igual que tu i que fa una feina que tu estàs realment donant-li suport, et demana que participis, doncs l'acte mínim de dignitat és acceptar-lo, no? I a més amb molta alegria, la veritat. Diguéssim que des del punt de vista de l'eix esquerra-dreta vostè s'ha mogut poc, i on s'ha mogut més és en l'eix nacional. Ho dic perquè he llegit que vostè afirma haver passat del federalisme a l'independentisme durant el mandat de José María Aznar. És a dir, vostè té un mort a l'armari que es diu federalisme. No durant el mandat de l'Aznar, durant la campanya electoral de l'Aznar. I ara li explico. No, durant el deix, si és que existeix aquesta abscisses i coordenades en les quals sempre ens movem políticament, que jo crec que no estan així, doncs efectivament jo sempre he estat dintre del camp, no de l'esquerra, sinó de l'esquerra anticapitalista des de sempre, per dir-ho d'alguna manera, no? En aquest cas sí que no m'he mogut. I en l'eix nacional, per dir-ho així, sí que el senyor Aznar és el culpable del meu independentisme. Ho dic també de manera, igual que de l'optimisme i el gin tònic, ho dic d'una manera perquè quedi clar. Vaig cobrir la campanya electoral de l'any 2000 del senyor Aznar per al periòdico, doncs voltant per tota Espanya, i clar, quan tornes i veus el que era aquell paper triomfant, entens que qualsevol mena, no tant de federalisme, sinó de qualsevol mena de sistema que no sigui un reconeixement clar de la sobirania nacional de Catalunya, dels pobles d'Espanya, no té sentit. És a dir, que sí que Aznar, en aquest cas, veient el que significava el PP, em va fer decantar-me definitivament per una opció radical i clarament independentista. Sí. És curiós que el document del Junts pel Sí també parla de l'Espanya d'Aznar. No serà que necessitem dosis d'independentisme reactiu? O sigui, que encara necessitem recordar dimonis familiars, si és que es pot dir així, per estar més segurs de les nostres conviccions? No, jo això ho vaig dir de manera anecdòtica per explicar biogràficament el meu pas, que no és un pas, simplement. De fet, el meu independentisme és molt racional i per decantació, com jo crec que a molts catalans i catalanes els hi ha passat. És a dir, tu parteixes per una qüestió biogràfica i d'edat, no?
i familiar fins i tot, parteixes de cert optimisme sobre l'Espanya autonòmica, l'Espanya del 82, per dir-ho d'alguna manera, no? De l'Espanya socialista de Felipe, parteixes de cert marc mental més o menys condescendent amb aquest escenari. I si tingués 5 anys més, recordaria encara més optimisme com torna Tarradellas de l'exili. És possible, és possible. El cas és que per una simplement observació fins i tot freda de la situació política, un es va decantant cap a posicions que evidentment el porten més tard o més d'hora a un independentisme que jo crec que és no sé si el majoritari o no, però és un independentisme absolutament que ve de la dignitat política. I el que em deia sobre el tema d'Aznar, primer, jo ho vaig dir primer, abans que els de la llista de Junts per Sí. No és cap dimoni, el que sí que és una marca molt significativa en el que ha estat aquest arc democràtic d'aquests 40 anys de restauració borbònica, de segona restauració borbònica, on jo crec que hi ha una inflexió que significa l'Aznar i que ens torna un altre cop cap al que l'Espanya borbònica sempre ha estat. No? He llegit, ara que la Meridiana farà història, que vostè és la 4a generació de la seva família que viu a la Meridiana. El mateix solar, fins i tot, sí. Som indígenes. Soc indígena de la Meridiana, del barri de la Piscina, tocant a la Meridiana, i sí, perquè el meu besavi es va construir una caseta perquè era guarda de seguretat a principis del segle XX d'uns laboratoris farmacèutics. Qui visqui per allà potser es recordi, doncs hi havia uns laboratoris farmacèutics on la Meridiana era tot camp, això que es diu abans, tot això era camp, i doncs allà ha continuat vivint, va tindre un petit taller al meu avi, i ahir van viure els meus pares, jo als 3 mesos ja hi vivia i encara hi visc. En el pis que era del meu avi, doncs soc la 4a generació, no només de la Meridiana, sinó del mateix solar, cosa que poca gent suposo que pot dir. És a dir, que conec perfectament com ha variat tot, com els barris han anat mutant, i precisament em fa, ho he de dir, ho he dit públicament, em fa certa il·lusió que aquest any de manifestació passi per un lloc on generalment la gent passa ràpidament i mai s'atura ningú, no? I que tingueu l'oportunitat de conèixer com es viu per allà. Ja s'ha inscrit a la manifestació? No, però jo sóc dels últims, sempre m'he inscrit l'últim. Quin grau de penetració independentista hi ha entre els seus veïns? Doncs molt més de la que... Perquè allò és territori Colau. Allò és territori Colau, sí. Va avançant cap a Nou Barris, el sobiranisme, per dir-ho així, o l'opció sobiranista, això que mirem tots els gràfics d'en Jordi Muñoz, saps, aquests gràfics per departaments que són tan agrescadors, doncs jo sóc del barri, diguéssim, més cap a Barcelona, dels 14 barris de Nou Barris, Vilapicina, i aquí ja comença... O sigui, com més cap al centre, més independentisme. Bé, no, però ha anat avançant, i el que sí que és cert que Nou Barris en conjunt ha sigut feu del PSC, a les eleccions municipals Colau va ser molt i molt votada, va ser majoritària, evidentment. Clar, són barris obrers, són barris d'immigració dels 50, 60 i 70, i evidentment aquest perfil domina, però l'independentisme no és en absolut anecdòtic, és sorprenentment viu, i és el que jo sempre dic, és que al final hi ha una cosa que venim defenent tant a la CUP des de fa temps, com també a Suma té això, és que l'independentisme és popular. L'independentisme, no sé si dir-li d'esquerres, però sí que és transformador, evidentment. No sé si dir-li d'esquerres per no fer un marc mental que potser no sí, però sí que és transformador, és popular i realment és polític. És a dir, ja no és identitari, ja no té res a veure amb uns sentiments de pertinença que es basen en la sang, sinó que sí que tenen a veure amb uns sentiments de pertinença que es basen en la comunitat política, en el lloc on vius, on cries els fills, amb els veïns que tens, i igual que a mi m'ha passat, que et fas independentista perquè veus la societat, veus els barracons on estudia el teu fill, veus les cues a l'hospital i entens que la situació, veus la precarietat democràtica de l'estat espanyol, doncs això és popular, i per això l'independentisme s'està arribant als barris. Pots veure estelades a qualsevol barri, majoritàries o minoritàries, això sí que és cert, però ja les pots veure a tot arreu, i la gent que es mobilitza per Nou Barris a l'independentisme és absolutament activa i fantàstica. Per tant, si part de la seva conversió a l'independentisme prové de veure com estan els serveis públics, li deu comprar aquesta afirmació als Junts per Sí de les retallades s'acaben només amb un estat propi.
No, les retallades s'acaben quan hi ha voluntat política per acabar-les, i això I diners, no? el govern de Convergència... Bé, aquí no és l'excusa només de la falta de diners. Jo no crec que aquesta és una excusa que ara Convergència s'ha agafat com un ferro roent. Hi ha una voluntat política i li explicaré de manera més concreta. Jo crec que aquí el govern de Convergència ha estat de manera suau mesell, per dir-ho d'alguna manera, perquè si tu representes a un poble, l'has de defendre, i si les autoritats europees o espanyoles diuen que has de tancar hospitals o tancar escoles, doncs la teva obligació com a defensor dels teus votants és no fer-ho, és desobeir aquestes lleis o aquestes normatives que el que et porten realment és a fer patir la teva gent, no? És a dir, si ho han fet per obediència a uns altres, això és en certa manera trair el mandat popular, i si ho han fet perquè realment creuen que l'austeritat és bona, això és que són un govern que tampoc creu que la prosperitat de la seva gent sigui important, sinó que pensa que millor s'ha de pagar als bancs i millor s'ha de pagar, diguéssim, al lobby financer abans que mantindre els serveis públics. És a dir, que totes aquestes retallades que ara es veu que només s'havien de fer perquè no teníem diners, no és exactament així. S'han fet les retallades perquè ordenaven fer-les i el govern català ha obeït. Ha obeït totes les mandats, siguin de Madrid, siguin de Brussel·les, tranquil·lament. Home, senyor Baños, aquí desobeir no ha desobeït ni Tsipras, que no és de Convergència, precisament. Per això nosaltres recomanem i practiquem i volem popularitzar el noble, jo crec dels més nobles arts polítics, que és el de la desobediència, i sobretot de la desobediència davant de les lleis injustes i de les lleis pràcticament tiràniques que porten a molta gent és que directament a passar gana i a viure sense sostre. És a dir, la desobediència, primer, que és una de les més velles tradicions polítiques i una de les últimes armes de resistència que té qualsevol poble. Llavors, que el senyor Mas no hagi desobeït i que el senyor Tsipras no hagin desobeït no vol dir que la desobediència davant de la tirania, davant de la injustícia, davant de la misèria, no sigui un acte noble i un acte, sobretot, possible. Qui ha desobeït? Chávez? No, a la història No, dic, home, dic ara. Ha desobeït molta... Home, la història de la humanitat ha desobeït molta gent. La història dels moviments populars... Miri, va desobeir... Fixi's si és senzill, va desobeir una senyora que vostè coneixerà perfectament perquè coneix aquelles contrades, que es deia Rosa Parks, que només per seure 3 files més endavant en un autobús local, crec que era Montgomery, no?, a Alabama, doncs va canviar absolutament la història dels drets civils a Estats Units. Aquest és un acte de desobediència absolutament popular i conegut i molt senzill, és seure 3 llocs enrere. I els objectors no volien anar a la mili i anaven a la presó. D'acord, ara estem parlant... Les desobediències són... Però jo estic parlant de... Estem parlant de la PA... Estem parlant de diners. Ara mateix, estem parlant de la PA, que desobeeix la injustícia dels desnonaments i doncs ocupa entitats bancàries, ocupa pisos... Jo li preguntava més com a govern, i entroncant amb una cosa que, com a govern, com a ideologia... Sí, és que aquí potser trobem que no hi ha tants exemples. És que si els governs no desobeeixen és perquè estan traint a una de les bandes de l'equació. És a dir, si hi ha un poder exterior, que en aquest cas és Unió Europea, és Fons Monetari Internacional, és mercats globals, i hi ha diguéssim, un fons interior, que és el poble, i tu estàs al mig representant el poble, el que no pot ser és obeir diguéssim, els poders exteriors. El que hauries de fer és obeir a la teva gent, i aquest és el gran problema del que nosaltres diem democràcia, que creiem que no és el gran problema dels governs representatius, i és el gran problema no només de Catalunya, sinó de tots els governs europeus que estan dintre de la Unió Europea. Estan al mig entre els interessos dels grans lobbies, dels mercats i de les entitats supranacionals, que són el Fons Monetari Internacional, la Comissió, etc., i les voluntats i necessitats del seu poble. I sembla que la majoria dels governs, en lloc de ser els representants d'un poble i, doncs, diguéssim, protegir-los i defensar-los, el que fan és fer de patrons de la plantació aquesta mercantil en la que estem vivint. I aquest és un punt de reflexió molt interessant, perquè després de Grècia i després de Tsipras, si votem, per què serveix votar si la gent que votem està representant i està defendint interessos que no són els que nosaltres volem i pels quals els hi hem concedit la nostra sobirania. Aquesta és una de les preguntes del moment. Si el cas de Grècia ens posa davant dels límits de la democràcia. No, el problema és que si estem reflexionant sobre els límits de la democràcia vol dir que la democràcia no existeix, perquè una democràcia no hauria de tindre límits. És a dir,
entès la democràcia com govern del poble, és a dir, sobirania delegada a uns representants, perquè potser estem vivint en parlamentarisme i no en democràcia, que aquesta seria una altra reflexió. És a dir, si nosaltres estem parlant que aquesta democràcia té límits, és perquè algú els hi ha posat, i no hem sigut nosaltres, la gent normal del carrer, qui vulgui posar límits a l'acció política de la gent. No? Nosaltres, quan tenim un Parlament o tenim un govern, no volem que estigui limitat, sinó que volem que faci tot el possible i l'impossible perquè vivim amb dignitat i millor. Si vostè i jo estem reflexionant sobre els límits de democràcia, i a més amb exemples tràgicament concrets, com el cas de Grècia o com el cas de tot el sud d'Europa, és perquè sí que la democràcia té límits. I si té límits, li podem dir que és democràcia? Algú li dirà, i els deutes no s'han de tornar? Els deutes legítims sí, els deutes que algú ha pres sense el teu consentiment i sempre sense la teva necessitat i sense més, sense que, bueno, i que tu hagis de pagar-los, doncs no, aquests no s'han de tornar, és deute il·legítim. És una figura que ja podríem remuntar-nos a la guerra de Cuba, que va ser els Estats Units els inventors d'aquesta figura que era el deute ominós i que s'ha utilitzat per moltes vegades. Si un dictador s'endeuta per gastar-se els diners en el seu luxe i disfrute, i després el poble ha de pagar aquest deute és ominós i no s'hauria de pagar. Hi ha exemples històrics des del segle XVIII, XIX, XX que podríem utilitzar. Si aquí dintre hi és un tercer observador, ara ens diria, senyors Bassas i Baños, facin el favor de tornar el 27S. O hi haurem de tornar? Doncs m'estava agradant molt la deriva que estem portant, perquè crec que són temes que semblen poc concrets, però que són essencials. Li diré una cosa, com que a mi també m'agrada la deriva, li direm en aquesta veu de la consciència que es quedi, però només dues preguntes més. Vinga. Una. Farem president a Mas? No, ja vindrà. Vale. Ja vindrà, és inevitable, ja vindrà. Abans m'ha parlat que vostè que tota la vida ha sigut de l'esquerra anticapitalista. On està la ratlla de l'esquerra anticapitalista? I ara, sisplau... En el capitalisme, l'acceptació del capitalisme. Iniciativa per Catalunya és esquerra anticapitalista? No. Per què? Bé, perquè ells mateixos no es defineixen com a tals, primer, és a dir, si un no es diu que és anticapitalista, hem de creure que no ho és. Izquierda Unida ho és? Jo crec que no, sobretot perquè accepten, en principi, el marc general d'allò que s'entén com capitalisme i les institucions derivades, per exemple, també a les institucions parlamentàries actuals, i després el marc de relació. Ells que volen fer polítiques correctores del capitalisme, però no qüestionen l'essència mateixa del sistema capitalista. O sigui, no hi ha molta diferència entre Iniciativa i el PSC, en aquest sentit. Ja suposo que una diferència de grau, però com comprendrà, tampoc sóc jo el que hagi d'afinar les diferències entre agrupacions polítiques que no són la meva. Però el que sí que està clar és que l'anticapitalisme, a més també és un camp polític antic, des que existeix el capitalisme existeixen anticapitalistes, és a dir, hi ha una llarga tradició obrera, a més que ve des de les famílies del marxisme, les famílies del món llibertari, anarquista, és a dir, no és un invent improvisat, és una llarguíssima tradició de lluita i que crec que queda molt definida. Podem és anticapitalista? Ells han dit que no eren ni de dretes ni d'esquerres. No, parlen dels de dalt i dels de baix. Bé, això no... De dalt i de baix no significa res si no s'especifica quines relacions de poder i quines relacions de distribució i d'explotació existeix entre els de dalt i de baix. Bueno, home, sí que significa alguna cosa. Vostè té un 1% que acumula a vegades el 50% de la riquesa i un 59% que s'ha de repartir la resta. Conec la retòrica contemporània de tot això. I això no és veritat? Això, si no s'elabora de manera seriosa, no deixa de ser un eslògan que ha estat molt popular i que està molt bé, l'1 contra el 99, els de baix contra els de dalt... El 15M americà deia això, som al 99%. Sí, aquest del 91% és un lema, suposo que ho coneixeràs, és un lema que es va inventar una revista que es diu Adbuster, que és una revista molt interessant, precisament per l'Occupy Wall Street, i va encunyar que era una revista fantàstica als anys 90, els moviments antiglobalització i tot això. Bé, són lemes que ajuden a fixar una sèrie de metàfores interessants, però quan jo li parlo d'anticapitalisme, li parlo d'una tradició de lluita que ve des de la vaga de la canadenca a les... O sigui, que hi ha dretes i esquerres, això de dalt i a baix vostè no ho compra. Evident. Llavors, clar, si algú es planteja que, com va dir Pablo Iglesias, que en l'eix esquerra i dreta guanya la banca, jo francament em trobo molt despistat en aquest context, perquè jo crec que l'esquerra precisament el que fa és que la banca no guanyi, o és el que hauria de fer. Si el 28 de setembre comença a redactar-se la Constitució catalana,
i diu que Catalunya es converteix en una república amb respecte al lliure empresa, a l'economia de mercat o un estat social i de dret, la CUP què farà? Esmenar-ho. I si no té prous vots, diguéssim? Democràticament, doncs, en fi, a l'acceptació de la majoria, jo crec que la CUP ha acceptat les majories del Parlament. No? Jo no he vist mai a cap de les nostres 3 diputades doncs, negar que quan es guanya una llei o una moció o qualsevol cosa al Parlament, doncs no s'accepti. S'accepta, però es procura esmenar-ho, es procura que no, que doncs, aquesta llei o esmena, o aquesta llei, o en aquest cas els articles constitucionals, no siguin aquests. Nosaltres treballarem, evidentment, des de ja, perquè la Constitució de la futura República Catalana sigui no només social, com diu la Constitució espanyola, un Estado social democrático de derecho, sinó que aquest contingut sigui molt més efectiu i que sigui molt més contundent i real. No, li dic això perquè durant l'aproximació a la campanya hem sentit afirmacions del tipus jo vull la independència però sense convergència. La Catalunya independent que vostès volen la poden governar les dretes, les esquerres en funció del que voti la gent. Jo, mira que curiós, jo el que he sentit més en aquests any i mig és independència per què? Perquè manin els mateixos. Vull dir, cadascú escolta també el que per on passa, no? Nosaltres hem passat pels barris populars, nosaltres ens hem pateixat a les àrees metropolitanes i la pregunta no era aquesta que vostè... o no era la reflexió aquesta... La vaig sentir en boca d'una política d'esquerres. És possible, però a mi la que em feia la gent que no era independentista però que no estava en contra, que volia saber què era això de la independència, era per què fer independència? Perquè manin els mateixos, i quan dic els mateixos no dic estrictament Convergència, suposo, sinó el mateix sistema. És a dir, jo crec que està molt clar que si nosaltres fundem una república és per transformar absolutament el país de cap a peus, perquè ja que ens hi posem, i això també ho diu el Delgado, ja que ens hi posem, posem-nos per tot. Llavors nosaltres creiem que s'ha de transformar des de la distribució territorial, des de la mirada sobre el territori, des de la ciutadania i les migracions, i evidentment la cultura democràtica, les relacions de producció i el sistema econòmic en la mesura que es pugui fer, perquè per fer una Constitució que ens porti a ser una mini-Espanya, i ara em dirà, no, una Dinamarca o... Bueno, sí, o com alguns deien... Bueno, que vulguin els catalans, no? Que vulguin els catalans, no? Dic que nosaltres pensem que per transformar la societat, només transformant una miqueta i una part de la societat, al final aquestes coses acaben derivant-se a ser el mateix del que teníem abans. Nosaltres creiem que l'oportunitat històrica de fundar una república ens permet no només imaginar, sinó treballar perquè la refundació de la societat catalana sigui molt més profunda i a més en clau democràtica i en clau popular. Ara, si em pregunta si acceptarem el que dic la majoria dels catalans, crec que està fora de tot dubte que la CUP, evidentment, accepta, es queixa, treballa, demana, exigeix, crida, molesta, incòrdia, totes aquestes coses que fem els de la CUP. Amenaça amb les sandàlies encara rai, és a dir, perquè... Però vostè li hauria tirat la sandàlia a Rato? No m'ho faci dir. No? Li pregunto. No m'ho faci dir. David Fernández és molt bona persona, jo no ho sé. No, més enllà de tot això, clar, el paper de la CUP com a formació anticapitalista, antipatriarcal, antisistema, si vol dir-ho, evidentment no és ser conformista ni venir a aplaudir les qüestions. Ara, evidentment, que respectem l'opinió majoritària i fins i tot l'opinió més minoritària del món, sempre i quan sigui democràtica, sigui respectuosa amb els drets ciutadans i els drets humans en general, i ho dic perquè no tot és tan clar. Nosaltres respectem les majories i les immenses minories. El que no fem és callar-nos davant d'una majoria, sinó que insistim en les nostres idees. Sovint es diu dels partits que tenen dues ànimes. La de la CUP diuen que és una més indepe, més comarcal, i una més roja, metropolitana. Vostè que ara els ha vist de prop, és així? I quan els veia de lluny tampoc era així. No és així vistos de prop ni era així quan els veies de lluny. No, la CUP és fantàstica. I permeti, no estic fent un spot publicitari. Bueno, sí, però ara que m'ho pregunta, i a més com a no membre de la CUP, li diré que és un d'aquells rars miracles que dona el país, perquè ha aconseguit conjugar, mira, vostè parlava, l'àrea metropolitana amb el rerepaís, la comarca, el territori, tot això que per nosaltres és Catalunya. Ho ha conjugat, ha
ha conjugat les polítiques, els interessos de l'àrea metropolitana, que molta gent ha intentat dividir, ha conjugat precisament l'independentisme amb la transformació social, ha encabit a gent que ve del marxisme, a gent que ve de la tradició llibertària, a gent que ve d'altres tradicions polítiques, ha aconseguit ampliar debats i portar-los, i això tampoc es destaca gaire, portar-los a València, portar-los al País Valencià i portar-los fins a les Illes, on hi ha CUP. És a dir, que nosaltres creiem que precisament no hi ha dues ànimes, hi ha milers d'ànimes, el que passa són milers d'ànimes, anava a dir en concordat, però bueno, en concordància per un projecte polític que a més és molt engrescador i que és fantàsc. Com ho faran per ser vot útil? Per l'esquerra transformadora, que no anticapitalista, però per l'esquerra transformadora hi ha a Catalunya Sí que es pot com a element aglutinador i a més recent triomfador a Barcelona de les eleccions municipals. I pel cantó de la independència hi ha el Junts pel Sí amb tot, amb gairebé tot. Home, jo em preguntaria qui li ha dit que nosaltres volem ser útils. És a dir, volem ser vot útil, no? Nosaltres volem ser un vot útil per crear un espai polític que és el nostre. Sí, per guanyar. Sí, per guanyar la independència, vol dir, no? I les eleccions. No, nosaltres el que volem, insisteixo, nosaltres el que volem ser un vot útil perquè l'espai polític de la CUP, que ja hem descrit en les preguntes anteriors, anticapitalisme, transformació, independència, evidentment, República Catalana, tot això queda clar, doncs que aquest espai sigui ampli, el nostre, no per ser ni la frontissa, ni la crossa, ni per generar majories alienes a la que nosaltres volem. Això crec que queda clar, és a dir, nosaltres si ens voten no estan votant una subdelegació d'una llista ni una còpia més petita o més abrandada d'una altra llista. Nosaltres, si algú ens vota, no és per utilitat a tercers, sinó que si algú ens vota és perquè ens vota a nosaltres perquè creu que la veu que tenim i la veu que podem portar al Parlament, que no és l'única veu que tenim veu als municipis, tenim veu al carrer, als moviments socials, doncs una de les nostres veus és al Parlament, qui ens vota creu que aquesta veu s'ha d'escoltar de manera clara, diguéssim, no? Ara, si la pregunta més resumida és votarem sí a la llista, o sigui, ens sumarem els vots de Junts per Sí quan, si l'espai i el panorama, l'escenari és de ruptura amb l'estat espanyol i de ruptura amb les polítiques d'austeritat, de ruptura ferma, seriosa, immediata a la mesura política, nosaltres, evidentment, estem en aquest context, estem en aquest escenari. Aquest és un punt molt delicat de l'entrevista i m'agradaria que siguéssim el màxim clars possible. Això vol dir que hi ha la possibilitat que vostès investeixin Artur Mas si, en el supòsit que pugui informar govern, fan una declaració unilateral d'independència? Vostè ja m'ha dit que sortiria la investidura de Mas. Sí, absolutament. I ha complert amb la seva paraula. Absolutament. Ha sortit. Doncs venim dient, i és cert, que nosaltres no investirem al president Mas, a l'actual president Mas, i més, el que no farem és dir-ho de manera prèvia ni automàtica abans de les eleccions ni abans de saber ni quines forces comptem. És que a vegades parlem de coses que semblen interessants de manera periodística, però potser... Senyor Baños, vostè ha estat en aquest cantó de la taula i sap que una de les coses que se'ls demana sempre als polítics és quina política d'aliança faran després, entre altres coses perquè el ciutadà vol tenir una idea raonable del que passarà amb el seu vot. La política d'aliança li acabo de descriure potser de traç gruixut, però li intentaré ser de manera més sintètica. La nostra política d'aliança és nosaltres estarem, no aliats, estarem en un escenari que sigui de ruptura, insisteixo, de ruptura amb l'estat espanyol, evident, de desconnexió certa, i ara sí que sí amb l'estat espanyol, de ruptura també amb les polítiques de la troika d'austeritat, i això es concreta clarament, 0 desnonaments, 0 privatitzacions, pla de xoc i d'emergència per la gent que no pot tindre ni 3 àpats al dia en el nostre país, pla de reinclusió social, una política que deixi de criminalitzar els migrants que estan arribant, un tracte absolutament generós amb la crisi humanitària i absolutament escandalosa dels refugiats sirians que estan caient al Mediterrani com a tomba oberta davant dels nostres ulls, és a dir, tot un pla de contingència. Ho dic, m'allargo, però perquè sempre estem parlant només d'independència, i si volem que la independència ho transformi tot, primer hem de transformar la realitat contingent en què vivim. Doncs si aquest és l'escenari, ruptura amb Madrid, ruptura amb les polítiques que ens porten a la misèria de manera immediata
i certa, i a més un pla raonable de contingència perquè el país pugui seguir funcionant, nosaltres estarem en aquest escenari. Que dic que estarem no vol dir que ens aliarem. Estarem, és a dir, que negociarem, seurem en una taula per veure com es fa. Aquest és el que volem nosaltres. Sempre i quan, insisteixo, no ho dic per primera vegada, perdó, després s'enceti immediatament un procés constituent de forma popular que ens porti a una república catalana. Això vol dir, resumint, ruptura amb Espanya, aturada immediata de les polítiques que ens porten a la misèria, pla de xoc ciutadà i totes les mesures que li he descrit abans, i una tercera pota d'aquest plantejament mínim és encetar un procés constituent que sigui popular, que sigui fet per la gent, tornar a la sobirania de la gent, és a dir, no tancar-nos en cap habitació com va passar el 78 a Espanya, el 77 a Espanya, ni cap constitució de la república feta per savis, comitès, ni experts, ni secretaries de partits polítics, no? I si això és l'escenari que Junts per Sí ens planteja o planteja, doncs nosaltres ens hi trobarà, però insisteixo, com sempre, amb crítica, posant-li l'atenció perquè tot això es compleixi. Nosaltres, i crec que ho he dit en alguna entrevista, malfiar i criticar no vol dir trair. Nosaltres som crítics, nosaltres posem el dit a la nafra moltes vegades. Ara, sabem en l'estat que estem, sabem que això és històric, sabem que estem a tocar de poder ser lliures, i això sabem que és infinitament més seriós que aquestes preguntes, diguéssim, més o menys de contingència política. Ser crítics no vol dir ser traïdors. Això també val per una abstenció en la investidura? Quan veiem el panorama... O es veuen votant que no igual que PSC o PP o Ciutadans? No, nosaltres, és que a la CUP es fa política sobre els fets reals. És a dir, quan hi ha un fet, nosaltres l'analitzem i tenim una valoració política. Quan tinguem una suma de majories, no? Quan veiem els formatgets aquests i tinguem un mandat democràtic del nostre poble i una suma de majories que esperem àmplia, ho valorarem. I sobretot després, quan tinguem posicionament de la llista de Junts per Sí i esperem de gent de Catalunya Sí que es pot que es sumi al procés constituent, que això crec que no està tancat en absolut, llavors nosaltres ens seurem a una taula i prendrem les decisions que sí, però clar, fer política sobre fets no reals o no contingents és però probables o versemblants, és igual. En aquest moment de la nostra història tot és absolutament probable, com allò, tot és absolutament possible, i nosaltres ens estimem més a parlar sobre fets reals. Com es trenca amb l'estat espanyol si depens dels diners del Fla? Primer... Què va, als mercats exteriors a finançar-se? Primer, jo no sé per què Catalunya no pot anar a un mercat exterior a finançar-se. De fet, sí que ho sé, perquè el govern espanyol ha prohibit que les comunitats autònomes vagin als mercats exteriors a finançar-se, cosa que sí que podien fer abans de la crisi. És a dir, aquí hi ha un acte també no de retallada, sinó un acte també d'operació absoluta, perquè, bueno, si les comunitats autònomes depenen del Fla és perquè si els hi ha prohibit finançar-se en l'exterior, i això és un acte que qualsevol, i això ja no des d'un anticapitalisme, com comprendrà, és un tema que li hauria de contestar millor fins i tot qualsevol liberal, no? Però és absolutament contrari a la llibertat dels pobles que ni tan sols puguis finançar-te. No, però és un dels motius també. Doncs miri, no sé exactament quin seria l'ordre, però una de les contingències que ens podríem trobar és que sí, que Catalunya, com a acte de desobediència, igual que Rosa Parks es va moure 2 bancades a l'autobús, nosaltres sortim als mercats internacionals, això s'havia parlat, Credispons, o d'alguna manera, a finançar-nos com, qualsevol país es finança en aquest mercat, en aquest món globalitzat, no? Però, de tota manera, no deixa de ser una altra especulació sobre en quin estat ens trobarem després del 27 de setembre, vull dir que... Quin s'imagina? No dic d'això del Fla i tot això, no? Dic que no deixa de ser una altra de les coses possibles a fer, no? Vostè ha estat molt crític en Podem, sobretot ha arribat a dir que el míting de la Vall d'Hebron va ser anticup. Sí, jo em vaig entristir. Aquell míting a mi personalment, i no parlo com a representant d'una candidatura de la CUP, parlo com quan vaig escriure aquesta opinió, que era un periodista i un ciutadà
i un ciutadà de peu. Vull dir que quedi clar perquè això ho vaig escriure abans de ser... Però no m'hi contradic, no? Sí, em va entristir, perquè jo vaig fer un llibre que es deia La rebel·lió catalana i vaig escriure un altre que es deia La rebel·lió catalana, que era una adaptació d'aquest llibre demanat per uns companys de Madrid, precisament perquè creia que les esquerres espanyoles tenien molt a dir en el procés d'independència català i que era molt bo. Jo acabava dient que l'independentisme català és el millor que li havia passat a Espanya i estava pensant en les esquerres espanyoles, perquè crec que és un procés de transformació popular, de transformació política que podien aprofitar els pobles d'Espanya per transformar Espanya en si mateix. I això era una esperança que tenia. De fet, jo quan vaig anar a presentar el llibre a Madrid acabava de néixer Podemos i jo anava amb el llibre sota el braç i vam tindre un dinar amb Monedero i tot això, i a mi em feia molta il·lusió parlar amb aquesta gent, perquè veia que estaven parlant de plurinacionalitat, que veia que estaven parlant d'una possibilitat de trencar allò que deien el Camp d'Au del 78, tot això em sonava a música fantàstica i em sonava a música acord amb el que estàvem fent nosaltres a Catalunya. És a dir, estem trencant un estat que impedeix la llibertat dels pobles d'Espanya. I clar, quan va passar, doncs, en fi, aquest desafortunat míting, des del meu punt de vista, no? En el qual, doncs, en lloc d'estendre la mà cap a les esquerres independentistes que podíem treballar conjuntament amb les esquerres espanyoles i que treballem en molts aspectes, això continua així, però que Podemos en aquest cas es podia significar precisament com un actor que fos un desllorigador d'aquestes incomprensions que hi ha entre les esquerres i entre els pobles d'Espanya, doncs que entrés amb aquesta, diguéssim, dinàmica de me, myself and I, no? Nosaltres sols i nosaltres primers i nosaltres guanyarem i si no som nosaltres ens dona igual als altres, no? Que semblava que era el paper que va fer el Pablo Iglesias al Vall d'Hebron, em va entristir. També quan va fer algunes esments, allò de vengo de Vallecas i en Cornellà me siento como en casa, que semblaven des d'un punt de vista de l'àrea metropolitana com que no es podia ser independentista, no es podia ser catalanista, no es podia ser independentista d'esquerres si vivies a Cornellà, a l'àrea metropolitana, cosa que és absolutament, com ja li he dit, falsa. Bueno, va utilitzar l'abraçada entre Mas i Fernández. Sí, com una arma política que no... Abans, quan m'ha dit que Fernández és molt bona persona, pensava també en l'abraçada? No, pensava pensava perquè vostè m'ha preguntat per la sabatilla de relar. Seria l'esparadella. No, però el que és cert és que és molt bona persona, sí. I va ser un error abraçar-se amb Mas? Un error polític, em refereixo, No, jo crec que és al final ha estat una de les icones del procés. I jo crec que és un acte, i ho va dir el David Fernández, que és qui ha de valorar-ho sobretot personalment, va ser un acte estrictament personal, emotiu, i que quan vostè em preguntava fa ja una estona si la CUP accepta, diguéssim, les majories, o acceptaríem una cosa o acceptaríem una altra cosa, aquell dia va quedar clar que nosaltres acceptem les emocions, acceptem els sentiments, acceptem que hi ha moments singulars a la història del país que s'han de viure de manera espontània i s'han de viure de manera sincera, i això és la valoració política que jo personalment faig d'aquella abraçada, que els sentiments de les persones estan dintre de la vida política i que la CUP els expressa com part de la seva praxis. Per això li duria del dret que parlessin de l'odio a Mas, no? A mi em fa mal, a mi sí. Sobretot em fa mal que gent d'esquerra utilitzi un argument tan pobre, quan hi ha tants arguments polítics i socials i econòmics per desbancar el govern de Convergència i el govern de Mas, que nosaltres també l'hem volgut fer fora sempre, no?, aquest govern, perquè és evident, no és el govern que nosaltres creiem que està ajudant a la gent, però utilitza un argument tan pobre com l'odi personalitzat al Mas, simplement com un argument, em sembla que des de les posicions d'esquerra és d'una mandra intel·lectual que és el que em va irritar, no? Bueno, que no siguin que també es digui que quan des del catalanisme o l'independentisme es parla d'Aznar no és també mandra intel·lectual. També, exactament igual. No? Quan es fan clichés en qualsevol camp polític, en qualsevol activitat de la vida, des del periodisme també, quan es funciona amb clichés i amb sentiments bàsics, crec que ens fem un flac favor a la causa que defensem. I ho dic amb experiència vital, perquè jo he defensat una causa que ha estat molt poc popular fins ara, no?, que era els antisistema, l'anticapitalisme, perquè recordem que abans de la crisi no hi havia crisi, i defensar i criticar el capitalisme global als magnífics anys 90 o als 2000 o abans, molt abans, no era molt popular, i si ho feies des del cliché
no te'n sorties. Ho has de fer des del rigor intel·lectual, des de l'empatia i sobretot des de la, com dèiem abans amb el David, des d'una cordialitat dels esperits i de les idees. No? Quan la primera proposta de Mas de fer una llista i que la fessin l'AMI i Òmnium, vostè va dir que això era un merder, sobretot per l'ANC i per Òmnium. Bueno, eren paraules del Quim Arrufat que vaig fer meves. La llista final, a Junts per Sí, ha acabat sent un merder? Nosaltres, després de Molins de Rei, es va plantejar una llista, una proposta que jo des de fora també encara, no? de la CUP, en aquest sentit vaig trobar molt engrescadora, que era la llista sense polítics. No? Idea en la qual va estar d'acord l'Esquerra Republicana, l'ANC, Òmnium i la CUP. És a dir, no era una idea peregrina ni esbojarrada, sinó que va ser una idea amb un consens força ampli. Aquella llista jo crec que tenia unes potencialitats fantàstiques per demostrar precisament que el procés d'independència català era popular, era transversal i que a més superava un dels grans llasts que tenen les societats en les que vivim i que nosaltres hem comentat al principi de manera una mica perifèrica, no? Que és el límit de la democràcia. No? Si tu omples un Parlament de gent que no té disciplina de partit i que té una voluntat de transformació, és un artefacte polític fantàstic i que la comunitat internacional i el mateix Reino d'Espanya els hagués destarotat en un sentit positiu. No va poder ser, no em faci dir per què no va poder ser, perquè jo no hi era a les reunions, però pel que sé no va poder ser perquè Convergència va creure que era molt millor una llista amb partits, és a dir, amb gent amb disciplina de partit, que una llista amb gent lliure de la societat civil i transversal. Nosaltres hem partits de les tres llistes. En qualsevol cas, després d'aquesta llista sense polític, ens trobem en aquesta situació i en qualsevol procés rebel o insurgent, parlar de l'estadi anterior és bastant estèril. Ens trobem en aquesta situació i nosaltres el que volem és aprofitar-la. No? Quina expectativa de resultat es posen? Doncs fantàstica. No? Abans de les municipals sortien enquestes d'entre 9, 10, 11. Aquesta setmana en va sortir una a la Razón, que els hi donava 4. Bueno, però és que dir enquesta i dir la Razón són termes incompatibles, això no té sentit. Bé, nosaltres no fem de la política aritmètica. Nosaltres no considerem èxit o fracàs un número de diputats determinat. Nosaltres el que creiem, i a més ho he dit al principi, nosaltres anem a portar una cultura política, una praxi política i una sèrie d'idees i de propostes que volem que la gent conegui. Creiem que el Parlament és un dels llocs on explicar-ho. Però, escolti, si tenim menys diputats, nosaltres continuem treballant als ajuntaments i continuem treballant amb el carrer i els moviments socials. És a dir, no basem tota la nostra política i acció política en el número de diputats. Nosaltres creiem que la política està per arreu, que la política funciona de la mateixa manera que la vida, és a dir, al carrer, a la plaça, a les agrupacions veïnals, als moviments socials, als ajuntaments, i tindre un número de diputats ens farà més fàcil o menys fàcil la feina de la gent que entrem, no? Perquè, com vostè sap, els 3 diputats pobres, les 3 diputades que han tingut aquesta legislatura han hagut de multiplicar-se en moltes comissions perquè el que volien era precisament això, no ser frontissa, no ser útils, sinó útils al sistema parlamentari, sinó ser útils a la gent que els hi havia votat i per això havien de treballar molt. Nosaltres, amb el número que tinguem, farem tota la feina possible. Això és el que ens interessa fer, feina allà dintre. Li ha donat algun consell a en David Fernández? El David Fernández, sí. Avui mateix, aquest matí, no sé si revelo cap secret, però... Endavant. Sí, és bastant personal. M'ha dit que mengi molta fruita, fruits secs i aigua, sobretot molta aigua. És un consell que jo crec que és dels més útils que m'han donat en aquesta meva curta vida política. Acabem com començàvem, amb aquella cita de l'optimisme. Aquesta paraula, aquesta confessió d'Antonio Baños, en el sentit que a vegades l'optimisme li ha portat problemes, l'escrivia just quan semblava que el 9-N anava a descarrilar. Quan semblava que ja era clar que no seria una consulta acordada amb l'Estat i quan es veia que acabaria sent un procés participatiu i en aquell moment alguns partits van dir això és molt poca cosa, això no val la pena, etc. Vostè va dir, va escriure, el lliri com a arma de destrucció massiva continua sent irrebatible,
Pop mediterrani contra barroc ministerial. El plaer del ratolí davant la gata maula borbònica. Tot això i la possibilitat sempre fàcil de posar en ridícul en Rajoy i el seu plasma són encara la motivació patriòtica del poble organitzat. Així que demano als nostres prohoms que deixin de respirar aires barcellescos i tornin al cruifisme constituent de la República Catalana, sortiu i gaudiu. 9-N és només desobediència. Us sembla poca broma? I han acabat, com deia el poeta, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que les llistes estan per fer i les plebiscitàries són possibles. Doncs les plebiscitàries no són possibles, sinó que són una realitat d'aquí, doncs, què, 30 i pico dies. Sí, no? d'aquí un mes. Sí, i al final la desobediència es va fer. El problema és que no es va aprofitar. Però, en fi, aquesta ja no és una qüestió de la CUP ni personal meva. Què és el que va... No, diguéssim que el poble català va desobeir, però no es va aprofitar aquesta desobediència per fer la desobediència institucional que calia en aquell moment. Quina era? Doncs començar a encetar el procés de desconnexió i el procés de ruptura després del mandat del 9-N. Però, en fi, en qualsevol procés revolucionari, la fase anterior és estèril i el que demanen les revolucions és molta paciència. I és això amb el que estem. De totes maneres, les plebiscitàries i constituents són les eleccions que tenim ara el 27 de setembre i les que no ens podem deixar perdre de cap manera. Quin és el seu revolucionari favorit? El meu revolucionari favorit... Home, hi ha molts revolucionaris favorits, però ja que l'hem citat aquí, una de les revolucionàries favorites meves, evidentment, és Rosa Parks. Més que res perquè ja m'ha explicat l'acte revolucionari i perquè demostra que la revolució pot ser un acte de carrer, en aquest cas d'autobús, senzill, quotidià i no necessàriament ni violent ni poc estètic. Va ser un acte vell que va canviar el món. Senyor Antonio Baños, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. I a vostès, com sempre, gràcies per seguir-nos. Poden posar els seus comentaris sobre aquesta entrevista al peu de la finestra on ens han vist. Els emplacem a continuar escoltant els pròxims caps de llista en aquestes eleccions en pròximes entrevistes aquí, en aquest plató de l'Ara. Moltes gràcies.